are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Hola, caricos! Avui us portem un repte molt estiuenc. I es tracta del repte de... L'Smoothie Challenge! Com veieu, hem preparat 20 ingredients aquí sobre i els hem separat en ingredients bons i ingredients no tan bons. De bons hi ha les fruites com la síndria, el meló, aquí tenim les cireres, la poma, la taronja, el kiwi i el plàtan. Després tenim Nutella i les galetes. I de dolents, hi ha coses més estranyes com Nescafé, canyella, un tomàquet, una llima, un pebrot, un cogombre, mel, una llimona, un flam, un iogurt. I bé, el que farem serà que cadascú té un got i escollirem 5 ingredients cada un, aleatori. No sabem si és bo o dolent. Els hem posat tots aquí i a l'atzar escollirem 5 ingredients. La gràcia és a veure, a part de què ens surt, si qui enganxa més ingredients bons i qui els enganxa més de dolents. No, la gràcia és que enganxa més de bons. Així que, comencem? Sí, comencem. Comencem? Comencem? No. Qui comença? Començo jo? Comença tu. Vinga, sense mirar. Però aquí són els números. No miro, no no miro. miro. Veure, Marta. Si és un número par, és dolent. Els parells són dolents? Sí. Un 5. El 5 és bo. Galetes! Galetes. Apa, Són com una esmaria dorada d'aquelles, però sense sucre. Aquestes fico 2. 2 galetes. Ala, comencem. El torno a posar aquí, no? Perquè et pot tornar a tocar tu, no, això. podria tornar... No, el que ja ha sortit, ja ha sortit. Vale, doncs aquest el descartem, galetes fora. Ja no et poden tocar galetes. No miris, perquè... No miris perquè els números es veuen una mica. Ja n'hi ha un de bo que no em pot tocar. No. Recordeu, hem numerat els dolents amb números parells i els bons amb números senars. I aquí estan tots amb el mateix color i no sabem el que ens toca. I ahir m'ha tocat un 20. O sigui que és un número parell, serà bo, què és? El 20 és... Los cireros? No, són un 13. No. No hi és el 20? No hi és. No, no hi és. No, si el 20 és parell. No estem dient... Per què he dit que m'ha tocat? Parell, o sigui, ara ho dic bé, dolents. Començo bé de... La llimona! La llimona. Tampoc és tan dolenta la llimona, no? Després tocarà la llima. Posem mitja, no? Només. Mitja, tant? Un trosset, no? La velocitat és molt mitja. No sé, però l'has de pelar, Ens ho hem de veure després. No em vull. Tampoc és tant. Mitja llimoneta, Són 3 trossets, en realitat. Ja no em pot tocar la llimona, això és bo. Agafa. Un 1, em sembla que és. No. No! 13! 13, número senar, número bo. Home, portes els segons tu ja. Les cireres. Les cireres! Ai, que guai! Tampoc és que la combinació sigui bona, no? Galetes i cireres. En fico 2 o què? 2 o 3? Sí. Normalment la Marta està tenint sort que li estan tocant... Sí, l'altra vegada també va passar amb la pizza i al final va acabar sent un fiasco. Sí. Si no heu vist el repte de la Pizza Challenge, us deixem per aquí l'enllaç, per aquí dalt, si no es pot deixar. Sí. I mireu-lo, que val molt la pena. Vale. Aquí tenim 2 cireres i les 2 galetes. Anirem pel meu segon ingredient. Va, no miris. Mira, que sigui bo. Barreja. I és un... És un 1, no? 12! Oh, és parell! 12! És dolent. Ombra! Porto llimona i ara t'has de cogombre. Ni que estiguéssim fent un gin tònic. Sí, un gin tònic. Agafo aquest trosset, vale? Va, has de pelar. Sí? Cal pelar-lo? Guanya el que hi hagi tret més ingredients bons, no? Sí, tu portes 2 de bons i jo 2 de dolents, anem bé. Mosquits. Ja tinc la llimona i ara el cogombre. Va.
Continuem. Va, anem pel tercer ingredient. En farem 5, eh? El meu tercer. Un nou. Una altra vegada, bo. Què és el Ah, nou? la síndria. Ah, tio. Síndria. Bueno, a veure. Què? cireres Cireres, pega sí, molt. però amb la galeta no La galeta sé. pega amb tot. Trosset així? Sí. Bueno, n'hi ha poquet, eh? Bueno, no sé. Vols posar més? Ja n'hi ha. Vale. Hem de posar més ingredients. Vinga, síndria. A veure el meu tercer. És que el fotut és això. Que segueixo la ratxa. No, el fotut no és que jo estigui guanyant i que em pot sortir més bo, sinó que tu ja no et poden tocar aquests bons. Ja, en tinc 3 de bons menys. Que han sortit. Però n'hem posat 10 de cada. Vull dir, de bons encara n'hi ha 7 que em poden tocar, eh? 2. Ostres. Què ho estic veient? Un flan. 3 de dolents. Fàsticos. Després us deixarem la recepta, per això volem provar a casa. La teva, no? Ah, no fiques tot. Ja, home, sí. Que fàstic. El quart, el penúltim, vinga. A veure... Un 18. Ah, aquest és per ell. 18. El tomàquet. Bé, Va, la meitat, eh? Més no. el trosset. Vale, 3 trossets. Soc bona persona perquè em podia ficar menys. El seu serà bastant vermell, perquè té galetes, Sí. síndries, cireres i tomàquet. El meu quart anem, va. El teu quart. Bueno, ja no sé si vull un de bo o un de dolent, perquè el ritme que anem ja. 14, és dolent també! Deixa'm mirar quin és. No serà el pebrot. Ah, va. No serà el pebrot. No sé si es veu el número, però és el 14. Agafa un pebrot i esmorza. 4 de 4 dolents. Ah, va. Va. T'ajudo. Té com Em fa molta disfruta preparar el meu. Mira, Buah, tio, que no... de 4 ingredients, 4 dolents i la Marta 4 de bons. Sí, no, Què? tinc la tomata. Ai, un dolent, sí, un dolent, sí. Bueno, però té pinta de bo. Va. Va, L'últim meu, l'últim. A veure, em podria tocar el iogurt, eh? El iogurt m'agradaria, però no és dolent per mi. 19. Què és el 19? Kiwi. El kiwi, va, és una fruiteta que està bé. Per mi és dolent. No és dolent. Bueno, El kiwi. De 5, 4 de bons. Ja, però el kiwi amb la bueno, de bons, depèn de com tu miris. Ara aquesta combinació meva no m'agrada. Mira que la meva. Ja, però la combinació està bé. Llimona, cogombra, Però la combinació... pebrot i flam. Però la combinació està bé, menys el flam, que a mi sobraria. Kiwi i més Tu ja el tens, el teu està bé. Ja el tinc. Ara ja el podia tapar. L'últim meu. Va. ja és igual, ja. Tu, no miris. Si ja no pots fer No l'he pitjor, vist, ja. tampoc. Ja has guanyat tu el repte de... Va, agafa'n un. 15. El 15 és bo. No, és bo? Sí. Poma. Doncs la poma està bé. Està pobre. Està bé amb el flam. Bé, em sembla que no s'ho faré perquè hem de provar-ho. El fotut és que ho hem de provar. Ah, no, però només ho he de provar per Dodó, no? Ah, però el teu... No voldràs provar el teu, no, home, no. Ah, per curiositat ho provar. provaré, sí, per curiositat sí. Però no, en teoria només ho provar per Dodó, però per curiositat ho provaré. Vale, va, Dodó. això fa una pinta. Ensenya els dos, ara. Mira. Aquí hi ha poc material, bueno. No, n'hi ha molt, però és molt gran. Espera, la llet. Repassem Una mica ingredients. de llet, Pel batut de la Marta tenim... cireres, síndria, galetes Maria, Tomàquet tomata i kiwi. i kiwi. Una miqueta de I llet. un rajoler de llet. Ja està. Bravo. Sí, prou. Jo tinc cogombra, pebrot, poma, flan i... Quin altre tenia? I... No me'n recordo. Mira. Ah, i llimona. No he dit llimona, no? Sí. I llimona. I un rajolinet de llet. Per acabar-ho d'amanir. Ja està, no ve d'aquí. En fiquen més, no? És que... No. Ah, quin fàstic el flam! Acaba de submergir-se!
Ostres, fa una pudor. A veure, la meva. El meu fa una galeta Maria. Bueno, I quin color que té més maco. Oh, mira quin color més bonic que té. Violeta. mireu, Buah. les copes que hem portat per servir. Vinga. Serviré el meu batut. Ha quedat algun Cuidado, dolcet, cuidado. que és de galeta. Maria. Ja el meu. El farem xin-xin, eh? Mireu com han quedat, caricos. El meu. El meu. Mira. Mireu quins colors. No fa mala pinta, eh? No, però... Preparats, caricos. Ara se sent futbol. No està malament, eh? Té un gust molt raro. No. A A veure, mi la tomata em sobra. em deixes provar el teu? La tomata em sobra molt. Vols provar el meu? Sí. Mira, la Zuma també. La Zuma ha dit que també. Després va la Zuma. No està malament. Què fas? Ets tonto, m'has dit que estava bo. Està bo. Què fas? Que només d'olorar-ho. Què? Només de posar-me la boca una mica molt... Que és horrible. Uah, quina pudor, és horrible. Què fas? No t'ho beguis. No faràs alguna cosa. Si està bo, és tot bo el T'ho que hem posat. passo, ho sento. He perdut, que s'ho va dir ell. Vinga. Has perdut? Doncs t'ho veus. Fer el... Veu tu, que vaig menjar amb poma. Que te fa passar moltíssim. Ah, sí? Pues està aquí dins també. Que és com a dolenta. Clar, és de fa temps. Així que un dels meus ingredients fora dolent també, no? Fot-li. Ah, sí, era l'únic bo. L'únic bo de l'Òscar era una poma caducada i podrida. Home, podrida, no, boja, ho hagués vist. Home. Mira. I bé, caricos, fins aquí el repte d'avui. Esperem que us hagi agradat molt. I que ho proveu de fer a casa. I ens podeu deixar als comentaris. No cal que ho proveu, sobretot no proveu el de l'Òscar. Horrible. I almenys, si el proveu, compreu una poma que estigui en condicions. I el meu no proveu perquè... Bueno, el meu, si traguéssim la tomata, estaria bé, I el potser. tomàquet també, No home. el prendria ara. No. No, Òscar, no pots prendre tot Ai, això. no està, està Que molt t'has pres molt d'aquest tio. Que t'agafarà alguna cosa. Òscar, para. És bo. Bé, deixeu-nos aquí als comentaris quin ingredient us agradaria que haguéssim posat. Canyella, no de l'Òscar. Jo un toc de canyella li veig. Ai, te'n poso una miqueta i ho proves? Posa, posa. Sí, el provaria. Home, i tant, sí. Està boig, està boig. Està boig, sembla que li paguin per fer-ho. Però no li paguen res, res li paguen. Mireu, Si queda maco i tot. que bonico, que maco. Si no, notaria el gust, tampoc. Vinga. Sí que es nota. Està bo? Jo tinc gana, tu. Tu, només jala aquesta. No, no, és que ara he vist la Nutella, he vist les galetes. Tu que hem de despedir el vídeo, que s'està fent fosc ja. Mireu, mireu, pericos. Feia estona que tenia ganes de fer això. Mentre el Marta menja... Va, no mengis tant. Aquí saludem avui. Avui saludem a la Gala Cuesta, que ens va deixar un comentari en un dels últims vídeos del canal. Per tant, hola Gala! Hola! I ja ho sabeu, si voleu que us saludem en els pròxims vídeos, deixeu aquí baix el hashtag Salutació Caricú. Doncs bé, fins aquí el repte d'avui. Ja ho sabeu, si us ha agradat. Feu like! Like. I subscriviu-vos al canal De la família Caricú. Adéu, Caricús! Trepitja fort, rock, sigues més valent del que he estat jo. Trepitja fort, rock, trepitja fort.